Les residències de la tercera edat han sigut els escenaris on s'han donat alguns dels casos més tràgics de contagis per coronavirus des que es va declarar l'estat d'alarma el passat mes de març. La vulnerabilitat dels seus usuaris, tots ells persones majors i probablement amb patologies prèvies, és el caldo de cultiu perfecte per a que la Covid-19 faci estralls, cosa que ha ocorregut en la residència Domus Vida Alcoi, de titularitat privada i amb places concertades amb igualtat. 73 dels seus 140 usuaris han perdut la vida durant la pandèmia. I tot després de que ja l'estiu passat els familiars s'agruparen en una associació des de la que denunciar les manques del centre. Personal escàs, atenció deficient i manca de contacte foren llavors alguns d'ells. Una situació que, per als familiars de les víctimes del centre, ha possibilitat l'elevada mortalitat a les seues instal·lacions. Responsables de Domus Vi han posat en dubte la professionalitat del seu personal, cosa que la pròpia associació de víctimes desmenteix. Consideren que l'empresa està sent prepotent i reclamen a Generalitat que prenga cartes en l'assumpte. Nosotros no hemos apartado a la directora de Alcoi, ¿eh? Es una situación de baja temporal personal. Es una decisión que ella ha tomado de manera personal. Ya os digo que lo he comentado antes y lo reitero. Desde el grupo estamos muy tranquilos con la actuación que se llevó en ese centro. Les fetges que estem parlant de 74 víctimes en la residència de Cid Alcoi. Estem parlant de casos en Llíria, estem parlant de centenars i desenes de residències de Domus Vi en tota Espanya que han sigut un exemple de lo que la pandèmia ha fet en els nostres majors. I no és un efecte de la pandèmia, sinó de la gestió que s'ha fet de la pandèmia. Per tant, com a gestors, el primer que tindrien que fer és demanar perdó. El centre es troba en procés de reversió de la seva titularitat per a que siga gestionat de forma pública, tal i com no sols demanen els familiars, sinó també el propi Ajuntament d'Alcoi. Un extrem del que Domus Vi afirma no tenir constància, tot i haver-se reunit amb Igualtat i el propi consistori alcoià. La residència alcoiana, que es prepara per a la segona onada de coronavirus, ha arribat a estar sota investigació. Una investigació que els familiars de les víctimes volen que arribi fins les seues últimes conseqüències. Neguen fins a lo que és evident. El que m'estranya, i a més no mos agrada, és que l'administració no hagi eixit a donar una resposta contundent també a això, perquè està fent-los quedar en molt mal lloc, evidentment, perquè si us diuen que hi ha hagut reunió i altres diuen que no coneixen que hi ha una reunió, algú no està dient la veritat. I així el que necessitem és que mos se diga la veritat i avançar en les coses, perquè continuar en les mans d'esta gent fa fredat. Sí, se ha realizado una investigación, porque nosotros, de hecho, lo que hemos hecho ha sido, una vez pasado el brote, hemos estado, estuve yo precisamente en el centro y estuvimos haciendo un cronograma de todo lo que había pasado, y con todas las respuestas y con todo lo que habíamos desplegado en ese momento. Por Alcoi os puedo decir que estamos muy tranquilos porque se han hecho bien las cosas, independientemente de la desgracia que tiene este virus y es que ha producido, no sé si estamos cerca de 1 millón de fallecidos en todo el mundo, ¿eh? Ha habido muchísimos fallecidos, pero en Alcoi se ha trabajado y se sigue trabajando muy bien. La residència Domus Vi d'Alcoi segueix sent la que major mortalitat ha registrat a tota la comunitat valenciana des de l'inici de la pandèmia, amb 73 usuaris morts.